La volta al món a peu, dia 151. Aquí és on vaig tenir la conversa aquella amb l'Estela, us en recordeu, l'últim dia? I d'això fa 5 dies. És a dir, he estat 4 dies sense caminar. No me n'havia donat compte que havia sigut tant. A veure, avui és dimecres 29 d'abril. Sí, és dimecres. Ja sé que a l'últim vídeo us vaig dir que caminaria el dimarts, però al final he allargat un dia més la meva estada a Salònica i doncs he arribat un dia més tard. Però avui intentaré fer una cosa que no he fet encara a la volta al món a peu, que és pujar el vídeo el mateix dia que camino. És a dir, intentaré pujar aquest vídeo tipus a les 8 del matí d'avui. A veure què tal. Bé, és la 1 del migdia aquí a Alexandrópoli i engego el track per arribar demà a Turquia. Després en parlem. He deixat la carretera. Fins a Turquia eren aproximadament uns 50 quilòmetres per carretera, però venint per aquí, per una mica zona de camp, zona més tranquil·la, són uns 51, per tant, em val la pena. Bé, explicar-vos el tema de la frontera. A veure, la No i l'Òscar m'havien d'ajudar a creuar-la. Per què? Bueno, ja ho he explicat alguna altra vegada. Turquia i Grècia estan com enfadats, el que sigui, i hi ha un petit tram de la frontera, que és un pont, en el qual, en teoria, no pots creuar-lo a peu. L'has de creuar amb vehicle. El que no està clar, perquè depèn de les diferents persones que ho diuen, que han anat a la frontera amb Bulgària i a la frontera aquí en Turquia, no està clar si és la policia que t'escorta o tu t'has de buscar la vida i fer autostop i que algú et pari. Clar, fer autostop a una frontera és complicat perquè qui et vol portar, no? És com perillós, no? I si ets un delinqüent i resulta que, ostres, t'han ficat un tio al cotxe que tal, no? Doncs la No i l'Òscar es van oferir a ajudar-me per creuar la frontera el mateix dia i així doncs, no tenir aquest problema d'autostop en cas de que no m'escortin. Què passa? Com vaig un dia retrasat, els vaig dir, escolteu, us en podeu anar tirant perquè jo vaig un dia retrasat. Però m'han dit, ok, ja ens anem. Però avui m'han dit que potser sí que venen. Llavors, bueno, ja veurem al final què passa. D'acord, Enric, però molt bé, això de la frontera li dones molta importància, però ja ho entenc, vull dir, és igual, no? Vull dir, fas 800 metres o 200 metres que sigui amb el cotxe i ja està, no? No hi ha cap problema. No hi ha cap problema, però això, totes aquestes coses, s'han de comunicar a la World Runners Association. Atenció, a partir d'ara, a partir dels propers dies, mesos, tal, aquest nom us heu de quedar gravat perquè serà una cosa important. La World Runners Association és l'associació de persones que donen validesa a la volta al món. Ja ho vaig dir quan vaig fer el vídeo de la ruta, que ells són una gent que posa unes regles. I tu aquestes regles les has de seguir si vols estar validat per ells. Bueno, ja en parlarem d'això. En qualsevol cas, doncs, bueno, tu no pots agafar i agafar un transport, un bus o el que sigui per saltar-te un tros. I si passa, ha de ser perquè exclusivament sigui 100% necessari, com en aquest cas, que no hi ha altra manera de creuar la frontera. Llavors, hem estat intercanviant mails tant i tal. Per mi, em sembla una mica massa excessiu que hagi d'estar reportant si la frontera són 200 metres o 800 metres que faig en cotxe, però bueno, ja en parlarem d'això i de les regles estrictes d'aquesta gent. En qualsevol cas, són, com he dit, 50 quilòmetres, per tant, com he començat alguna, no em dóna temps d'arribar avui i arribaré demà. Som-hi! Les 5 menys quart he arribat a Loutros, últim poble que visitaré abans d'acampar, i necessito omplir aigua. El que passa és que al mapi no surt que hi hagi cap font. A vegades no vol dir que no n'hi hagi, simplement és que no surt. I llavors o la trobem o demano a algú, a alguna casa. Bueno, l'últim recurs seria omplir el riu
Però bueno, fa una mica de mandra baixar, filtrar tota l'aigua i tal. No sé, no hi ha cap font en tot el poble? Hauria d'haver-hi. Ja saps. Water? Italiano? Capisco. Acqua, filtro. Ah, Machine, filtro. millor. Barcelona, Constantinople, Metapodia. Prima. Metapodia. Prima. No, enough. No. Ancora È troppo. Troppo peso. Acqua, capisci? Ok. Grazie. Efaristo. Paracadà. Ja saps. Buona fortuna. Grazie. Io lavorare la Svizzera, caffè, capisci? Ah, caffè. Ok. Yeah. Beh, Svizzera... Bello, la Svizzera, no? Sì. Poco caro, anche. Λίγο ψωμάκι, Ναι. τυράκι. Ναι. Έλα. Λίγο ψωμάκι, ντομάτα, αγκουράκι. Εντάξει. Ok. Οκ. Molto buono, grazie mille, Efaristo. Παρακαλώ. Ostres, tu, que bona és la gent, eh? Que bona és la gent. De moment, Grècia, l'hospitalitat, serà difícil de superar. Queda per descobrir què m'ha donat, a part d'un cogombre, hi ha una bossa de menjar. Aquesta nit per sopar ho descobrirem. Ara toca una estona de muntanya, turonets, natura i de camins que, el que sempre dic, a veure si existeixen. Sembla que aquí hi ha hagut com un incendi. Veig arbres cremats. Però molt maco aquesta zona, eh? Mira, tot verd aquí, muntanyetes, no m'ho esperava això avui. Aquesta és l'època de l'any per visitar, a Grècia. Definitivament. Doncs he fet aquest canvi de vessant d'aquí darrere meu i el que estic veient allà hauria de ser Turquia. No sé distingir la línia de frontera, evidentment, però allà al fons està. Bé, us he d'explicar una cosa important d'avui, i és que jo hi ha dies al calendari que tinc marcats com aquest dia has de fer això, aquest dia has de fer l'altre. Avui és un d'aquests dies. Avui era un dels dies que, abans de creuar la frontera amb Turquia, havia d'anar a hotel, apartament, el que sigui, establiment, sí o sí, en comptes d'acampar. Per què? Doncs mira, jo he vist altres aventurers que han fet la volta al món a peu o viatges similars a peu i aquí, a prop de la frontera amb Turquia, van acampar. I què va passar? Que van rebre una visita de la policia grega. Per què? Perquè això és una zona de trànsit d'immigrants. Immigrants il·legals que venen d'on sigui, venen de Turquia, i clar, doncs intenten travessar il·legalment la frontera. Llavors la policia turca grega, doncs vigila activament aquestes zones prop de la frontera perquè, per detectar aquestes màfies i aquests rotllos. Llavors, clar, avui no seria molt prudent acampar, perquè no vull liar-la, encara que no estigués fent res il·legal, perquè jo no soc part de cap màfia ni res, doncs, rebre una visita a la policia a les tantes de la matinada o el que sigui, doncs no és agradable, no? I probablement em dirien que m'aixequés i m'anés a alguna altra banda. Llavors, havia estat mirant establiments, però clar, són molt cars, però molt cars. El més barat de per aquí, de per aquesta zona, 70 euros a nit. I vaig dir, mira, saps què, Enric? Tu ets un expert en amagar-te a l'hora d'acampar. Potser els altres que ho han fet no en saben tant, jo sí. Llavors, m'amagaré, acamparé i espero que la policia grega no miri Enric Adventures. Creuament d'un petit gual inundable que sembla inofensiu, però té aquestes algues que segur que rellisquen un munt. I a part està ple d'abelles, no, de vespes, però ple. Val, crec que creuaré per aquí. Per aquestes pedres d'aquí. Aquí el problema és aquest arbre. Bé. I que no em piqui una vespa d'aquestes. Let's go. Queden 4 quilòmetres pel lloc que havia mirat d'acampada. Avui tampoc convé arribar tant d'hora, perquè realment
M'interessa que no em vegin, saps? Preciosos aquests camps, aquesta zona, a aquesta hora amb aquest verd groguenc de la Golden Hour. Bé, fins fa mitja hora estava molt tranquil perquè no hi havia ningú, ni rastre de res. I ara m'he trobat un cotxe amb un tio que ha sortit a la llunyania, potser 500 metres, però l'he vist sortir. Hi ha un parell de fàbriques per aquí, n'hi ha una allà i hi ha un granger amb un tractor. També a 500 metres d'on estic jo ara mateix. Bueno, el lloc on havia mirat era aquest d'aquí, entre aquests arbres, més o menys. Però ja et dic que està el tractor aquest, i a més, clar, el de sempre, la herba alta. Bueno, deixeu-me investigar una mica. Aquest camp està segat, per tant aquí és perfecte per plantar, el que passa és que és un espai molt obert. Si pogués anar més allà a veure si em sento més amagat o el que sigui, vaig a provar. D'acord, crec que he trobat el lloc, És un lloc bastant amagat. Lo dolent és això, o sigui, no hi ha herba, perquè és això, és aquest terreny així sec. Si plogués aquí seria un lloc dolentíssim perquè s'enfangaria això i seria horrible, però aquesta nit no ha de ploure, per tant està bé. No hi ha vistes, és un pèl humit, hi ha mosquits, però mireu, estic sentint el tractor i no l'estic veient, perquè la carretera que va cap allà està amagada darrere d'aquests arbustos, d'acord? Després tenim una antena de 4G just aquí, de 5G, perfecte, i a l'altra banda està la carretera, la pista des d'on he vingut, i el fet d'estar enclotat, doncs fa que no se'n vegi. És un bon lloc, aquí han de venir literalment expressament a buscar-me. O una cosa que poden fer, que és que imagino que si són bons policies de frontera deuen buscar la gent amb drons en càmeres tèrmiques. Però bé, no sé si filen tan prim. Val, vaig a plantar. Resum, avui de peu i rapidet perquè hi ha molts mosquits, han picat un parell. 27,7 quilòmetres i crec que 200 metres de desnivell positiu, 2 cafès, 3 refrescos, he parlat amb ningú? No, amb una persona, he parlat amb una persona. Problemes amb gossos, un que s'ha apropat i amb l'ultrasons de seguida s'ha allunyat. I de diners, mira, comptaré uns quants gastos d'aquests últims dies i d'avui. 31 euros del bus fins a Tessalònica, 41 euros del bus fins a Alexandròpoli. M'està picant els mosquits. 3 euros avui d'un supermercat, 4 i mig d'un altre supermercat, esmorzar 5 euros, dinar 4 i mig i diria que ja està. Ja està. Anem a descobrir què tenim aquí per sopar. Tenim... Això és pa. Un pa ara envoltat de mosquits. Bé, molt bé, pa, molt bé. Un tomàquet amb cogombre, algo farem. I l'últim... això té pinta de formatge. Sí. Un formatge, bé. Ui. Fa una oloreta que... No sé jo, Bueno, és com un feta. Sí, me'l menjaré. Faré una amanida amb això. Sí. Aquesta nit, Atlético Arsenal. Em donaran una lliçó de futbol haram. Vaig a dintre, que m'estan massacrant els mosquits. Per cert, sí, no heu vist d'allò la ruta aquesta que surt en 3D cada dia, per seguretat, perquè no sapigueu on estigui acampat. Demà, si teniu curiositat, doncs aneu a l'Strava i us ensenyaré. Bona nit!